gent que ha identificat alguns que sistemàticament, manifestació rere manifestació, tenen una actitud de violència cap a la gent que s'està manifestant. Això que se filma i se pot clavar en les xarxes socials és una cosa que vol perseguir de qualsevol manera el govern, però tenen un problema de posar-hi, perquè tu pots prendre les imatges, pixelar a la persona i per tant no difondre la seva identitat com a membre d'un cos de seguretat de l'Estat, policia o guàrdia civil o el que siga, però sí que queda palesa la seva actitud violenta o la seva actitud inadequada o fins i tot delictiva colpejant a la gent. Per això tenen un greu problema a l'hora de veure com ho posen en la pròpia llei, perquè al final la llei segurament acabarà en el Tribunal Constitucional i molts d'estos preceptes, si no ho lliguen molt bé, el Tribunal Constitucional pot acabar tirant-nos enrere com va fer en l'anterior llei. Sempre que no arribem nosaltres abans a una majoria parlamentària per a derogar la llei si és que entra en vigor. A mi sí que m'agradaria molt breu. Primer seria que sigui una reflexió que m'ha paregut molt interessant el que has comentat, de que algunes conductes se lleven de l'àmbit penal i se passen a l'àmbit administratiu. Ho has explicat perfectament, però per redundar en això, obri perfectament l'abanico per a sancionar aquestes conductes de manera molt més fàcil, molt més directa i molt més generalitzada. Això és molt important. I per abundar només una miqueta en això, n'hi ha que dir que el procediment administratiu, a banda que té menys garanties, perquè simplement se revisa si l'administració ha actuat correctament, no se revisen els fets, és a un tot més car que un judici de faltes, per exemple, en l'àmbit penal. Entonces, lo que se busca, i és el que tu has dit, és multe, de tal manera que jo generalitze, entre cometes, l'aport econòmica, no? I la gent va molt apretar, ja de per si, i jo ara vaig a una manifestació i ara que me descuido me claven una multa d'euros. Me pareix absolutament escandalós des d'un punt de vista inclús jurídic, perquè l'objectiu és molt clar. En la mateixa línia jo crec que me pareix lamentable tot el que estem sentint. O sigui, prohibido montar tiendas de campaña, 15M, prohibido ofender a España, independencia de Cataluña i altres coses, perquè me va cantar un amic de Facebook que només se va llegir això, va ficar me cago en España, ¿dónde tengo que ir a pagar la multa? O sea, me pareix que se está legislando clarament per a reprimir lo de las reuniones y algo tan absolutament intolerable desde un punt de vista inclús jurídic és les clàusules residuals, ¿no? Cualquier cosa que interrumpa no sé què, no sé quant. O sea, qualsevol conducta podrà ser sancionada. És una generalització terrible. No vull callar-la. Sí que te faig preguntes ja concretes. M'ha interessat també que pareix que hi ha una combinació de lo que és la llei de seguretat privada, de lo que és la reforma del Codi Penal i lo que és la llei de seguretat ciutadana a la que tu fes referència. Sí m'agradaria que abundares una miqueta en el tema de la llei de seguretat privada en quant a les competències dels guàrdies jurats i de la seguretat privada, perquè des del meu punt de vista és una qüestió gravíssima. En la teoria, des del punt de vista teòric, la potestat d'exercir la violència només la té l'Estat i a través dels cossos oficials de l'Estat, i així pareix ser que s'obri la porta a que aquest poder de repressió també ho tinguin empreses privades. De la llei de seguretat privada nosaltres li hem criticat algunes coses. Una primera, el caràcter d'autoritat del guàrdia de seguretat. La nova llei li donarà el caràcter d'autoritat. Nosaltres entenem que aquest caràcter sols el poden tindre la gent que ha passat l'oposició, els cursets i tota la qüestió, i que per tant forma part de la policia, de la Guàrdia Civil, que han de tindre el caràcter d'autoritat perquè representen l'autoritat de l'Estat i el monopoli de la violència. Atorgar-li això a les empreses de seguretat privada, en les quals els criteris de contractació o d'execució de les ordres o de formació del personal, de destins i de més, no estan sotmesos a l'imperi de la llei, sinó que estan sotmesos a l'albur de lo que diu el cap de l'empresa, és un risc molt gran, perquè és donar-li autoritat pràcticament a la mà executora d'un empresari que diu tu te poses així i no deixis passar a este, és una qüestió que nosaltres no podem tocar-li. Som sensibles a la reivindicació que tenen els guàrdies de seguretat, els vigilants privats de seguretat,
que al no tindre fins ara en la legislació la condició d'autoritat, doncs això es genera en determinats moments, determinats problemes i demés. Però bueno, és que nosaltres entenem que, malgrat aquesta indefensió que poden tindre en un moment determinat les mitjans de seguretat per no tindre el caràcter d'autoritat, és que el caràcter d'autoritat ha d'estar limitat a qui ha aprovat l'oposició, a qui forma part dels cossos de seguretat de l'Estat, a qui té una unitat jeràrquica, a qui ha fet els cursos i qui té la legitimitat de l'Estat per exercir el càrrec. La segona qüestió que nosaltres no compartíem i que la vam denunciar és obrir nous espais per a privatitzar la seguretat. El més cridaner, ho he dit abans, però el més cridaner és la vigilància perimetral de les presons. És una cosa que des de Convergència i Unió s'ha reivindicat sistemàticament moltes vegades al Congrés i que ara el Partit Popular li ha donat el vistiplau. La vigilància externa de les presons és una competència de la Guàrdia Civil, i ara se podrà fer per part de les empreses privades. I com això, moltes més coses. Li dona el títol d'auxiliars dels cossos i forces de seguretat de l'Estat, és a dir, els dona un rang més elevat a les empreses de seguretat privada, de forma que poden formar una mena de policia auxiliar. I això se redondeja i se complementa en que fins ara la seguretat privada estava, sobretot, era la protecció de béns i persones, dels valors, històries així, coses molt concretes, i sobretot en l'espai privat, en l'àmbit privat. Però la llei diu que a partir d'ara podran estar vigilades per empreses de seguretat privada qualsevol espai que puga ser delimitat el seu perímetre. Això és tan ambigu i el deixa a l'albur de que al final el govern faci un reglament i diga que delimitat pot ser per pivotes de no sé què, o sigui, que al final qualsevol espai públic puga ser vigilat i controlat i la gent identificada i inclús detesa i privada de la seva llibertat en un espai públic, perquè la nova llei permet que si és un espai públic però pot ser delimitat, pot estar sotmès a la vigilància de les empreses de seguretat privada. Això són per a nosaltres les qüestions fonamentals que fan que presentarem l'esmena de totalitat a la llei. Les esmenes parcials que ens han acceptat han sigut 4 i de 4 matisos de no res, però totes les qüestions importants les han rebutjat i han mantès aquest caràcter que afavorir la privatització de la seguretat. Un dels arguments que donava el ministre de l'Interior en el Congrés és que tenim un número de guàrdies de seguretat molt per baix dels que hi ha en altres països i que això cal afavorir-ho, però no sé què. Al final el que es tracta és de com no s'estan traient oposicions per a policia i guàrdia civil i demés, que tampoc és necessari incrementar desmesuradament el número de policia i guàrdia civil. Vull dir que en Espanya tenim molta més policia per habitant que en altres països del nostre entorn. També tenim molta més població penal que en altres països del nostre entorn. El país d'Europa que més població penal té és el Regne Unit, després estem els espanyols. Els espanyols és molt fàcil entrar en la persona en el sistema penitenciari i molt complicat eixir del sistema penitenciari. Però el que vol sobretot en aquesta llei el govern és afavorir el negoci de la seguretat privada i afavorir que la seguretat privada puga ocupar espais que fins ara estan reservats a l'exercici de la seguretat pública. Has dit la seguretat privada. Podria donar-se el cas com de Prosegur detinguera a un antidisturbi? Per exemple, quan van entrar en Atocha, si és privat, jo estic dint, tinc sou seguretat, s'identifica... Si s'aprova la nova llei i donen el caràcter d'autoritat al vigilant privat de seguretat, tindria un conflicte com entre el policia i el bomber. És a dir, els dos són autoritat, el bomber és autoritat quan està en l'exercici de la seva funció apagant un foc i el policia també és autoritat. Qui té l'actuació? Qui la té més llarga? Pues la porra. Depèn de la porra i de la manguera. Al final el que corria per Facebook és veritat, que la policia serà detinguda per un guàrdia jurat de Mercadona. No s'atreviran, perquè a més la llei sí que diu que la seguretat privada té un caràcter subsidiari, auxiliar, i per tant, encara que són el títol de l'autoritat, la llei es contempla per persona. No sé si en aquest cas no es podria donar. Però és molt curiós, la majoria de la gent no ho sap. Un civil no podem detindre, però sí que podem retindre. És a dir, qualsevol persona, si
una persona que està cometent un delicte, tu el pots retindre, no detindre, retindre el moment imprescindible fins a que l'autoritat ve i ja procedeix a la seva detenció. La seva detenció ja duem-lo on siga. I això era l'argument que utilitzaven fins ara els vigilants de seguretat per a retindre les persones en un moment de vigilància. Clar que això ho entenen com ho entenen i després se trobem en exemples molt lamentables, com el que va passar fa poc en Torrevella, on una parella francesa, pel fet que la dona era de color i tal, van ser sotmesos a una vexació absoluta per part dels vigilants de seguretat. Afortunadament, la majoria de la gent del món, els d'esquerres pensem que això és bona gent, la majoria de la policia i de la gent de seguretat són bona gent, però també te trobes en gent que no hauria d'estar en aquest negoci i precisament per això la llei estableix les garanties dels ciutadans front a qui pot tindre un mal comportament i un mal ús d'aquestes coses. I després dos qüestions ja personals. El ministre d'Interior, tu que el coneixes, realment és tan fatxa com vist per la tele? Quan parla, la sensació és que és molt fatxa. Jo no conec molt, conec poc. Sí que sé que és molt creient, de fet m'han dit que va molt per Vall de los Caídos a retirar-se els caps de setmana. No sé si contesta. I això també és públic perquè diu que quan van a un viatge a Las Vegas va veure no sé quina mare se li va aparèixer, però molt cariners i molt d'això, i és un tio d'ordre, que es diu. No el conec, més de tu a tu. I després, quan se va produir lo del Congreso, ja és personal i el que ve a ser Esquerra Unida. Quin sentiment teníeu? De quedar-vos, d'anar-vos en la gent, de fer-li cas a la gent i que explote tot? No, el que fèrem és, si teníem que parlar dins, estàvem dins en el punt de l'ordre del dia que tocava parlar i després tenia així i estaves en el manifestant. I de fet m'he trobat gent allí que, molt bé, que reconeixien com a diputat, molt bé que estigueu així i tal. I el que sí que vàrem fer en aquest moment, i ho vaig fer jo, va ser dir en la tribuna del Congrés que a cap diputat se li havia impedit accedir, que s'havia produït la sessió del Congrés de forma absolutament normal i tal, i sabeu que després el Partit Popular va dur a la Direcció Nacional la manifestació i volien que se condemnara i sancionara a la gent que s'havia manifestat. El jutge que va fer l'auto de sobreseïment i de desestimació total del tema me vaig dur la sorpresa que me va citar la meva intervenció en la tribuna del Congrés dient que a cap diputat se li havia impedit accedir com a prova de que la manifestació havia tingut lloc a 500 metres del Congrés, que no havia interferit en la funcionalitat del Congrés, que per tant no era un delicte, que era el que volia fer el Ministeri, que fos contemplat com a delicte. Però sempre hem eixit a manifestar-se allà en la gent ens ha rebut molt càlidament perquè saben que no tots els polítics són iguals i que n'hi ha uns que se queden dins i n'hi ha altres que estem fora, reivindicant la justícia de les coses que s'estaven exigint i que se continuaran exigint. Jo només tinc una pregunta. Dins de la seguretat pública, el caràcter que té un agent de mobilitat urbana, crec que només té caràcter de funcionari públic que afecta el tràfic. I ja està. No sé si s'ha de vigilar els jurats, un gran jurat tindrà més competències. I jo penso que és un poc de mitja puça, no? És la teva opinió. Sí, pot acabar passant per perquè penso que només està en Madrid, València i pot arribar més a la gent de mobilitat urbana. De fet, n'hi ha un article de la llei de seguretat privada que contempla específicament temes dels agents de mobilitat, una de les disposicions transitòries. I alguna qüestió també se va modificar, no, se va aprofitar la llei per a modificar una qüestió respecte a Melilla, perquè això s'ha aprofitat moltes vegades les lleis per a modificar diverses coses, però se pot acabar en la contradicció això de que un agent de mobilitat que té un caràcter... No, té ple. Penso que no té un caràcter d'autoritat pública ni pot, més que qüestions de trànsit, no exactament en tot, pot tindre menys capacitat que un guàrdia de seguretat. Són aquestes coses que la llei no preveu. ¿El de Mercadona? O sea, por el de Segura Levantina.
Més preguntes? No solo es de este tema, podéis preguntar de lo que De lo que vulgueu. Si fem unes preguntes tipus Pedro, te preguntarem per quasi que t'hi tan fatxa com pareix. Me'n parego sempre molt fatxa quan parla. I una miqueta per dalt de tot el... Bueno, però això ja no és cosa d'ells, ja prou bé. Albert és tan simpàtic com pareix. Intenta ser un ministre simpàtic, però té el caràcter que té. Per haver tots els demés són uns inútils i uns incults, ell és l'únic savi i l'únic coneixedor de la realitat i els demés hem d'aprendre molt del senyor Wert, però després té el caràcter de fatxa que té darrere i el creu en la disciplina, sobretot en l'ensenyament i no en les noves formes d'ensenyar-se. És de tota manera la més complicada de tot el congrés, complicat, per no dir altres coses, és Llupire Borrega. És una persona per a la qual ell és l'única persona intel·ligent del món i tots els altres són gilipolles. Això és complicat, de conviure amb això. Contrasta molt que l'educació pot veure un tio verd. Verd no està molt verd. No està molt verd. El verd ha de repetir-ho. Amb molta unanimitat per part del reste de la cambra oposant-se al seu projecte de llei i fent el compromís ferm de tots els grups de l'oposició del Congrés dels Diputats dient que quan el Partit Popular no tingui majoria absoluta la llei es derogarà directament. És molt difícil concitar tanta unanimitat i el senyor Wert ha sigut capaç de concitar aquesta unanimitat en contra d'ella. I Gallardón. No, Gallardón és d'un natural més afable que tots i al final ha descobert quin és el seu caràcter, la seva vocació. És el ministre més de dretes i més feixista de tot el govern. De fet, la mesura ho he comentat abans, la presó permanent revisable, la cadena perpètua en Espanya és la cosa més antidemocràtica, està prohibida absolutament per la Constitució, però ell està empenyat i ara encabotat en això. I ara el tema de la reforma de la interrupció voluntària de l'embaràs, un altre atac flagrant als drets de les dones que proposa este senyor impresentable, que el que vol és en això algo que al final no estan aconseguint, que era contentar el seu sector més ultradretà del Partit Popular i el sector més ultradretà del Partit Popular, agarrant-se a la bandera del victimisme respecte a ETA i demés, estan muntant una nova força política que Vox, que no sabem la força que tindrà això, no sabem com presentarà, però el que sí que està clar és que no li ve bé al Partit Popular que se li regreixi això, no sabem al final quants vots seran capaços de juntar, però el Partit Popular des de luego no li farà sumar res, sinó tot el contrari. Per això dic que el senyor Gallardón ha tractat de convertir-se en el referent més conservador del PP, però no ho està aconseguint. Una altra cosa és veurem a veure què passa en les lleis que du endavant, perquè s'estan trobant que dins del seu propi partit s'està contestant a la llei d'interrupció voluntària de l'embaràs. Ja en diversos ajuntaments del País Valencià membres del Partit Popular han votat a favor de mocions presentades per nosaltres i també pel Partit Socialista en contra d'aquest projecte. I aquí també li ha vingut això molt bé al Partit Socialista, que li ha fet reviscolar un poquet al defensar allò que ha sigut la seva bandera principal i que ho han fet durant els anys que va governar, que és el tema dels drets civils, els drets de les persones, que en això van tractar d'escorar-se prou a l'esquerra, encara que el Partit Socialista tots se'n recordeu i nosaltres ho recordarem, que en les qüestions econòmiques se va plegar als dictats de la Troika, va fer la reforma laboral, va fer la reforma de les pensions, va allargar l'edat de jubilació, va fer totes les mesures que li van ordenar des d'Europa, des del Banc Central Europeu, en aquella carta que Zapatero nega que existia, però que després fa poc va veure la carta la llum i han aplicat tot allò que li venia a marca des d'Europa i front a lo que nosaltres hem oposat i que ells han compartit amb el Partit Popular, perquè el Partit Popular ha vingut després continuant en la mateixa política econòmica que va encetar el Partit Socialista. Pues gràcies per haver vingut, espero que sigui interessant.
seguirem lluitant. No cal una de les professions lluitar i aconseguir. Com he dit abans, guanyarem. Ya está bien.